Soc Carmen Àcher, la cap de Cultura de l'Ajuntament de Massanassa i estem ara mateix en l'Auditori Municipal Salvador Seguí. L'auditori va quedar molt afectat en el que va ser la planta baixa i el soterrani va quedar anegat i durant 20 dies va estar així fins que va vindre els militars i els bombers i van treure tota l'aigua. En aquests moments l'auditori s'utilitza per a moltes altres activitats, com per exemple activitats esportives, tallers d'estimulació cognitiva de l'àrea de serveis socials, fem xicotetes exposicions però que no tinguen massa entrada de públic, excepte el públic que ve normalment a les activitats, i la resta d'activitats la fem en l'edifici sociocultural, que és on està ubicada la biblioteca i els serveis de joventut. La qüestió està en que sobretot el que més afectat està és la programació teatral i musical, perquè hem hagut de fer-ho tot al carrer. Doncs la memòria de l'Auditori de Salvador Seguí està en el procés de redacció del projecte. El que passa és que entre la licitació de les obres i les obres posteriors, que tardaran d'any i mig a 2 anys, veiem que es retardarà moltíssim l'activitat. I per tant haurem de sobreviure mentrestant al carrer, a les places, però ens adaptarem i farem el que puguem mentrestant. L'obra són quasi 5 milions d'euros, per tant, no només es preveu una rehabilitació del sòtan, que se quedarà simplement com un magatzem. En la planta baixa cal tot l'equipament i alguna reforma de telons, d'escenari, i després la qüestió està en que s'ha previst un segon pis precisament per a poder ampliar tots els serveis que estaven en sòtans o en primeres plantes baixes molt afectades. Sí que el que farem és muntar i aprofitar per a que tota la sonorització i la il·luminació pugen als pisos superiors i que no se vegin afectades si tornarà a haver una inundació. És de veres que han sigut tots els municipis de l'entorn molt amables i ens han deixat en un moment donat els seus auditoris, els seus teatres, els seus espais, però això no pot ser mal cronificat perquè en un futur aquests espais també han de tindre la seva activitat habitual. Aleshores, encara tardarem a tindre els espais rehabilitats i en funcionament, però hem de tindre paciència, hem d'oferir al carrer, mentrestant hem d'oferir espais alternatius, hem d'oferir, imaginar-se els gestos culturals, alguna altra cosa que dote mentrestant de cultura al poble.